siguen trabajando, pueden llegar a mucho. La natació artística, quan va començar aquí en el club, va ser com un projecte gairebé personal de la gent que gestionava la natació al club, o sigui, l'esport d'aigua. Aleshores, doncs clar, comences d'una manera una miqueta en precari, però, com tot, qualsevol projecte que hi hagi personal, amb ganes de tirar-lo endavant, ha donat peu a que durant tots aquests anys hàgim pogut continuar amb aquest esport. Des d'aleshores fins al dia d'avui ha evolucionat molt, com a club, ha evolucionat molt en quant a tècnica, en quant als seus entrenadors, evidentment cap a millor i també millor en tema dels esportistes que han vingut. La natació artística és un esport dur, no és un esport gens fàcil. És un esport on tu necessites una força que te la dona la natació, necessites una tècnica pura de la natació artística, és apnees en continu, és controlar tots els moviments, i necessiten també una flexibilitat en el cos que podríem dir que va en contrapartida a la força que necessiten de la natació. Para empezar, natación artística, natación sincronizada, era nombrada antes, pues es disciplina. Disciplina, y lo que haces tú en cada coreografía, pues es expresar tus sentimientos. Lo que tienes tú, lo que vives tú cada día, lo pasas en el papel de natación. Lo más importante y lo principal es que este deporte es el más elegante de todos, el más elegante. Te está enseñando toda la elasticidad del cuerpo, expresión, todo lo que hay en una persona. Empezar cualquier cosa desde cero siempre es difícil, siempre, siempre, siempre. Pero les estoy viendo las ganas de trabajar y esto es lo más importante. Ellas me hacen sentir que soy importante, que lo que estoy haciendo es útil. Me gustaría llegar a tener confianza con ellas en el tema de deporte. Esto es una tontería, pero lo voy a hacer porque sé que esto me va a ayudar. Todo lo que hago yo, lo hago para ellas y quiero que lo entiendan. Y aunque me enfade, aunque les grite, que entiendan que no lo estoy haciendo para echarles caña. L'any 2011, entre la temporada de l'11 i el 12, ja vam tenir una nedadora de categoria A, la Vina, que va aconseguir anar als campionats d'Espanya. I aquesta temporada passada, en la categoria júnior, l'equip de júnior van quedar terceres de Catalunya i d'aquestes es va classificar un duo que va representar el club als campionats d'Espanya. Aleshores, quan ja es va arribar a un nivell com a club i com a secció que es veia que es podia anar més, doncs aleshores els equips tècnics ja van començar a apostar, evidentment sempre les nedadores que volien, per poder anar als campionats de Catalunya. I d'aquí ja es va fer un salt amb les nedadores que es van classificar per poder anar als campionats d'Espanya. En un principi comences en un nivell d'esport base, que de fet és l'objectiu del club. Treballar molt en l'esport base és el futur de tot. I donar peu a que si hi ha alguna nedadora d'aquesta disciplina o de qualsevol altra, doncs donar peu des del club a que pugui ser emergent.